alguna ocasió t'has preguntat com seria assistir a un banquet a Invernalia? T'agradaria compartir un pastisset de llima amb Sansa Stark, desdejunar amb la Guàrdia de la Nit, o gaudir d'uns dits de mel amb Daenerys Targaryen? No t'ho preguntes més. Vos convidem a unir-vos a un apetitós viatge gastronòmic per Joc de Trons. Descobrirem què mengen els habitants de Ponent. La gastronomia està molt present al llarg de la saga literària creada per George Martin i també per a l'adaptació que s'ha fet a la xicoteta pantalla. L'autor de les novel·les gaudix del bon menjar i no escatima en detalls per a citar i descriure tot tipus de plats i aliments amb els que els seus personatges es troben al llarg de les aventures que viuen. Partim d'una premissa primordial. George Martin no sap cuinar. És un geni amb la ploma, però no esgrimeix amb la mateixa habilitat els ganivets i el cullerot. Ell mateix admet que fregir uns ous i un poc de cansalà és el seu límit. I si li venen de gust unes creps o qualsevol àpat més elaborat, busca una cafeteria, un forn o un restaurant. Segurament imagineu que ens espera una bona col·lecció de receptes espartanes. Començarem amb una visita al mur per a desdejunar amb Jon Snow i la Guàrdia de la Nit. Desdejuni del mur. En eixir el sol, Jon es va dirigir a les cuines, com tots els dies. Hop Tres Dits no li va dirigir la paraula en donar-li el desdejuni del vell os. Aquell dia eren tres ous durs amb pa fregit i pernil torrat i un bol de prunes seques. Així es descriuen al primer llibre de la saga, Joc de Trons. Per a una persona necessitarem un filet de pernil, una culleradeta d'oli, tres ous, dos llesques de pa rústic, que si és de segol millor, dos culleradetes de mantega sense sal i un grapat de prunes seques. Passa el filet de pernil per la paella amb l'oli. Quan estiga daurat, retira'l sense que perga temperatura. I anem a per els ous, que haurem bullit en una cassoleta amb aigua. Com a mínim, amb un ditet més d'aigua per damunt dels ous i aproximadament durant 6 minuts al foc lent. Els refredarem amb aigua corrent i els amanirem al plat junt al pernil. Si t'agraden poc fets, amb 4 minuts hi haurà poc. Ara fondrem la mantega en la mateixa paella que hem fet servir per al pernil i fregirem les llesques de pa. Escudellarem el pa i les prunes amb la resta. I ja tenim el desdejuni llest. Per a més immersió el podem acompanyar amb cervesa negra. Recordeu, estem al mur. No retrocedáis! Ja tenim energies per a combatre un exèrcit de no vius. Podem proseguir. Dèiem que George Martin no sap cuinar. Potser per això trobem tant de menjar en la seva obra literària. I parlem d'abans de la saga Cançó de Gel i Foc. Molt, molt abans, ja li havien fet notar que els seus llibres estan replets de descripcions d'aliments. Fins i tot la crítica literària ha arribat a plantejar: George, cal fer descripcions tan detallades del que mengen els personatges? La resposta de George Martin és, com sempre, contundent. Ell escriu per a contar històries. I contar una història no és només fer avançar la trama. L'important és el viatge, i no com de ràpid arribem al nostre destí. Quan obre un llibre, Martin vol veure paratges, olorar flors i, sí, assaborir el menjar. I això és el que ofereix a lectores i lectors. El seu objectiu com a escriptor sempre ha estat assolir la immersió total de qui llegeix. I les aromes, els indrets, els sons, fan que l'escena cobre vida. Per això dedica tant de temps a descriure què mengen els seus personatges. El món creat per Martin es desenvolupa en una època tecnològica pareguda a la medieval, amb una economia basada en l'agricultura i la ramaderia, amb menjar escàs per a la majoria de la població, però abundant en quantitat per a aquells que poden pagar-lo. No és el mateix viure en ciutats com Desembarcament del Rei que la llunyana Invernalia, però per tot arreu trobarem tavernes amb receptes i plats tan contundents com sabrosos. Un exemple és el pollastre amb mel, una recepta senzilla però deliciosa. «Ja tornes a tindre fam?», va preguntar. Encara quedava mig pollastre a la mel a la taula. Jon va anar a arrencar-li una cuixa, però se li va acudir una idea millor. Punxar la peça sencera i la va deixar caure a terra, entre les seues cames. Fantasma la va devorar en un silenci salvatge. Per a 3 o 4 persones necessitarem un pollastre d'aproximadament 2,5 quilos, un parell de culleradetes de mantega sense sal, fosa, sal, una tassa de vinagre de sidra, 2/3 de tassa de mel, una o 2 cullerades de menta, seca o fresca, però picada.
Mitja tassa de panses, nabius, cireres assecades i qualsevol fruit tendre assecat. I una culleradeta de mantega sense sal. Allà anem! Escalfa el forn a 230 graus. Fes uns colpets al pollastre per arriblanir la carn. Un poc de gres que ens obrirà la gana. Pinta el pollastre amb mantega i sala'l. Amb això aconseguirem que la pell quede ben cruixent i deliciosa. El rostirem al forn durant una hora, més o menys. Com a mínim fins que els sucs s'alliberen si talles la carn de la cuixa amb un ganivet afilat. Però vigila que l'interior del pit no estiga rosat. Mentre el pollastre està al forn, mesclarem la resta d'ingredients en una cassola i els cuinarem a poquet foc durant uns 30 minuts, fins que els fruits assecats s'hagin hidratat i el volumen de la salsa s'hagi reduït a la meitat. Quan el pollastre estiga fet, el ruixarem amb la meitat de la salsa. La resta la reservarem per amanir-la a banda. El menjar en la saga Cançó de Gel i Foc no és especialment elaborat i es basa en el menjar anglès i francès medieval, amb alguns tocs exòtics motivats pels nombrosos escenaris que dibuixa l'autor. Però també hi ha lloc per a la delicadesa i els matisos. Un exemple és l'amanida d'estiu. Es tracta d'una recepta amb un toc exòtic, però també prou senzilla. I amb les temperatures que estem vivint, t'avellix prou més que si visitarem Invernàlia. Això sí, en qualsevol latitud, real o literària, el seu xoc de sabors i textures fa d'aquesta recepta un plat sofisticat i complex. Aquella nit havia sopat sopa de cua de bou, verdures d'estiu saltejades amb nous de pacama, raïm, fonoll roig, formatge esmicolat, empanada calenta de carranc, carabassa especiada i gualles amb abundant salsa de mantega. L'Orjanos va haver de reconèixer que mai en la vida havia menjat tan bé. Per a 6 persones caldran un bulb de fonoll, 4 culleradetes de melmelada d'albercoc, 3 culleradetes de vinagre de vi blanc, 3 culleradetes d'oli d'oliva verge extra, una ceba tipus escalunya o tendra, ben picadeta, sal i pebre negre en pols, 150 grams de fulla tendra tipus ruca o canonges, una tassa de raïm blanc o negre sense llavors i partit per la meitat, 3 quartes parts de tassa de gorgonzola esmicolat i mitja tassa de nous pacanes trossejades. I si són caramelitzades, millor que millor. Talla el bulb de fonoll per la meitat, a la llarga, i reserva una de les parts per a altra recepta. Retalla les tiges de la meitat del bulb que anem a usar. Lleva el cor i talla-la a trossets molt fins. Descartarem les tiges, però abans retira les fulles de les tiges i reserva-les. Posa en un bol gran la melmelada, el vinagre, l'oli, la ceba i una quarta part de culleradeta de sal i altra de pebre negre. Ho batrem tot junt. Ara afegirem el fonoll trossejat a la vinagreta i ho deixarem amerant-se uns 15 minuts. És el torn de les fulles d'amanida, rucà o canonges, les fulles de fonoll i el raïm. Remena i afegeix sal i pebre negre si cal. Finalment ho decorarem amb el formatge gorgonzola i les nous pacanes. La importància que té el menjar tant als llibres de Cançó de Gel i Foc com en la sèrie Joc de Trons no és només un reflex de l'afició del seu creador per la bona taula. Encara que de vegades es critique l'excés de detallisme en les seues descripcions, el cert és que ens ajuda a dibuixar millor eixe ric i complex món, a submergir-nos en la seua història i en la seua cultura, i a conèixer millor els seus personatges. I certament també ens desperta l'apetit en més d'una ocasió. Però sempre hi ha lloc per a les postres. Això sí, hem sobreviscut al banquet. Vos proposem uns pastissets de llima de samsa. Es tracta d'un autèntic deler, mig camí entre els pastissets i les galetes. Vigileu, perquè són tan addictius com fàcils de fer. I tenen l'elegància necessària per acompanyar fins i tot el millor te, siga a Londres o a Desembarcament del Rei. Farem servir 2 tasses i mitja de farina, o més si cal, un altre parell de tasses de sucre, 6 culleradetes de mantega sense sal, la ratlladura d'un parell de llimes, un ou, 2 rovells d'ou, la tercera part d'una tassa de sucre glacé i una culleradeta i mitja de llet. Escalfarem el forn a 180 graus i engreixarem una placa gran. En un bol abocarem la farina i el sucre. Afegirem la mantega, l'ou i els rovells. Mescleu bé i afegis més farina si cal, fins que la massa deixa d'estar apegalosa i es puga manipular amb facilitat. Forma boles de massa d'uns 2-3 centímetres de diàmetre. Les posarem en la placa del forn amb una separació de 5 centímetres com a mínim. D'esta manera podran estendre's sense perill. Fornarem els pastissets uns 15 minuts fins que les parts superiors es daurin lleugerament. Els deixarem reposar un minut fora del forn abans de posar-los a una reixeta. Ara mesclarem el sucre glacé i la llet fins a aconseguir una crema de consistència suau. Ho abocarem sobre els pastissos amb una culleradeta quan s'hagi temperat.
Estan per a xuclar-se els dits. I parlant dels dits, un altre postre. Dits de mel. Lluny del que pugui aparèixer, no és una recepta gens macabra. Per amanir 30-40 dits de mel caldran 2 terceres parts de tassa de farina i 3 quartes parts que reservarem per a després. Una tassa de llet sencera de cabra o vaca. Oli d'oliva. Un parell de culleradetes de vi de xerès o vi dolç per a cuinar. Un ou batut. Mitja tassa de pinyons picats, canella al gust, pebre negre en pols al gust. Una tassa de mel, o més si en farà falta, i pinyons trossejats per a la decoració. Batrem 2/3 de tassa de farina amb llet freda en una cassola mitjana. Vigila, hem d'espolsar la farina a poc sobre la llet per tal de no formar grumolls. Afegirem una cullerada d'oli i el xerès i ho posarem tot a foc mig-alt, tot remenant sense parar, fins que es formi un engrut espès. Retirarem la cassola del foc i continuarem remenant enèrgicament per refredar la mescla. Quan estiga tèbia, afegirem l'ou i remenarem amb energia fins que s'integre. Se'ns van a posar els braços com els de la muntanya. Lo llaman la montaña. Es el hombre más grande que haya visto. La talla no importa cuando estás tendido boca arriba. Era un chico grande que se granjeaba cierta reputación. Algunos afortunados nacen con talento para generar violencia. Afegirem els pinyons, un pessic de canella i un altre de pebre en pols. La resta de la farina, recorda, 3/4 parts de tassa, per a formar una massa pegalosa que es puga manipular. Ara toca enfarinar-se les mans i espolsar farina a una superfície per tal d'estendre la massa. Formarem un rectangle de poc més d'un centímetre de gruix i tallarem tires de la mida d'un dit. És el moment de posar la paella al foc amb bona quantitat d'oli. Com a mínim un centímetre i mig, per tal que els dits s'afonen i es puguen fregir per tots els costats. Estem parlant dels dits que hem amanit, òbviament. Quan les tires estiguen daurades i cruixents, les escorrerem cobertes amb paper de cuina. I per acabar, ofegarem els dits en mel i espolsarem canella i pinyons. Cruixents per fora, tendres a l'interior. Segons la mel que fem servir, el sabor pot canviar completament. Però el pebre, la canella i els pinyons fan que inevitablement siga un mos delicat i deliciós. Ara ja sols queda parar la taula i escollir bé els convidats. Vigileu les vostres espatlles. I recordeu, la nit és fosca i amaga horrors.